Hola, ja som a la quarta edició del nostre programa Maresme Esport. Avui ens aturem a diferents poblacions del Maresme que han dut a terme una tasca immillorable a nivell esportiu durant la temporada 2008-2009. Algunes d'elles ja preparen, de fet, el nou curs esportiu amb una il·lusió renovada. Aquesta és l'única manera de perfilar el camí cap a la glòria. Avui fem parada a diversos municipis que estimen de la manera més romàntica els seus esports, com és el cas de Santa Susana, amb el seu conjunt de futbol sala, i Sant Vicenç de Montalt. No cal oblidar la projecció, la gran projecció també de la vela del Masnou i la tradició de dècades del futbol sala a Vilassar de Mar. Cal recordar als nostres telespectadors, la majoria d'ells membres de les diferents entitats esportives que composen la nostra comarca, que tard o d'hora analitzarem l'actualitat del seu club, ja que pel Consell de Redacció del nostre programa tots els equips i esportistes són igual d'importants malgrat les seves fites. Comencem.